Aquesta idea sorgeix que jo vaig veure una impressora d'aliments 3D en programa. Si podem aconseguir imprimir l'alimentació amb aquesta textura en persones que tenen problemes per menjar, disfàgia i de deglució, això ho hem d'intentar. I a partir d'aquí vam muntar un grup de treball amb experts d'Altaia per dir anem a treballar sobre la impressora. I jo vaig dir, mira, aquí ha d'entrar el projecte, ha d'entrar en una escola d'hostaleria. Tenim una escola d'hostaleria aquí a Manresa, que és de la Joviat, i això ens donarà, primer, la continuïtat, i segon, que estigui bo. La prova definitiva, abans de venir aquí, vam anar a l'escola Joviat l'11 de març, els experts de dir, realment, anem a veure sobretot que sigui segur. Ens preocupava molt la seguretat, aquesta textura, aquesta densitat. La grata sorpresa allà va ser que no només era segur, no només tenia la textura, la densitat, sinó que a més que estava boníssim. És a dir, si tu tancaves els ulls, podies veure el suquet de peix, la croqueta de la mare, si volies, i tots els plats estaven boníssims. El que hem fet avui és portar a 3 nivells. Problemes amb disfàgia, en diferents nivells, i problemes de deglució. I també els tècnics, que són els que li donen menjar, perquè puguin entendre realment si això també ens era fàcil, ens era útil, buscar la utilitat. Què hem aconseguit avui? A part que sigui segur, insisteixo, és que li hem tornat una mica el plaer del menjar. I això augmentarà la seva qualitat de vida, és convençudíssim. El Cinti ens ajuda, sobretot en la metodologia, el seguiment i elaboració en tots els passos del projecte, a consolidar-ho i a fer visible el nostre projecte, i això és el més important. I després a identificar el tema dels stakeholders. És a dir, tota aquesta metodologia i estructura hem identificat els stakeholders, que això és importantíssim per a aquest projecte.